L'Ajuntament aprovarà en el pròxim ple un augment general del 3,5% dels preus dels aparcaments soterrats. Aquesta proposta inclou tots els aparcaments de la ciutat, tant els que gestiona Garbia com els que comercialitza Satsa. L'augment, que en general és similar al de l'any passat, afecta els aparcaments del Vapor Ventalló, l'Avinguda Barcelona, el de Lluís Companys, la plaça del Progrés, 1er de maig, Doctor Robert, plaça Vella i Raval de Montserrat. L'any passat els increments van oscil·lar entre el 2 i el 9%, depenent de la rotació o els abonaments. Pel que fa a les tarifes pel sector del taxi, junt amb la Comissió de Preus de Catalunya, es proposa un augment del 2,6% en la contractació del transport privat, una rebaixa de més de 2 punts respecte de l'any anterior. D'altra banda, la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha tractat el pressupost del departament per l'any que ve, que puja als 92,9 milions d'euros, uns 7,5 milions més que l'actual exercici. Destaquen els 2,5 milions en seguretat o els 10,5 en inversions i manteniment.